És la primera volta que formem part d'aquest concurs. Nosaltres ens volíem vincular a la gastronomia local perquè és un referent a nivell mundial també. De fet, aquest concurs és el concurs referència a nivell internacional de la paella valenciana. I on hi ha paella i on hi ha bona gastronomia no pot faltar un bon vi. Vicente Gandia és una bodega que avui en dia està considerada la major de la comunitat valenciana. És un negoci familiar que té quasi 140 anys d'història. Avui en dia tenim presència internacional en 90 països. La proposta que porta la bodega és una marca que té uns 15 anys de recorregut, que es diu El Miracle. En aquest concurs, una de les raons que ens ha fet apostar per ell és perquè hem vist que s'ha professionalitzat molt en tots els àmbits, a nivell de cuiners, a nivell de sponsoritzacions, a nivell institucional, i per a nosaltres això és important perquè som una bodega que cuida molt tots aquests aspectes. De fet, sempre estem involucrats en un plan de millora contínua, que sempre estem intentant millorar si cap tot el que fem, i això involucra a molta gent.